El dadaisme va ser la resposta artística a l'absurd i la racionalitat de la Primera Guerra Mundial, 1914-18, per part d'un grup de refugiats i exiliats, artistes i escriptors, a Zúrich l'any 1916 enmig del conflicte bèl·lic. Entre aquests artistes hi havia Hugo Ball i Tristan Tzara. El moviment es va significar per la publicació de diversos manifestos entre 1916 i 1917. Tristan Tzara, d'origen romanès, de fet, Dada vol dir sí en romanès, fou el gran difusor del dadaisme des de Zúrich mitjançant una campanya de cartes a artistes i escriptors francesos i italians, convertint-se en el líder del moviment. El dadaisme es pot definir com l'antiart, perquè es qüestiona la mateixa existència de l'art, la literatura i la poesia, fins i tot qüestiona el propi dadaisme. El dadaisme es presenta com una ideologia total, una forma de viure que rebutja tota la tradició anterior. Proposa la llibertat individual, desenfrenada, la immediatesa, l'espontaneïtat, el triomf de l'aleatori, la contradicció, el caos i la imperfecció. El dadaisme es qüestiona contínuament què és l'art o què és la poesia. El caràcter provocatiu de l'art actual, com la mescla de gèneres artístics o el collage, provenen del dadaisme. El pintor i escriptor alemany Kurt Schwitters va destacar pels seus collages fets amb paper usat i materials reciclats. L'artista francès Marcel Duchamp va convertir en obres d'art objectes com un urinari. És l'art trobat o ready-mades. També va destacar en el dadaisme Francis Picabea o Man Ray, que impulsaren amb Marcel Duchamp el focus dadaista de Nova York, Max Ernst i els seus collages. Però el principal focus i el punt culminant del moviment va ser a París entre 1919 i 1923, on coincidiren Tristan Tzara, Francis Picabea, Man Ray i els poetes André Breton, Paul Éluard, Louis Aragon, que va donar lloc a la dissidència surrealista, un dels grans moviments d'avantguarda de la primera meitat del segle XX.